Vale. Es que... Està plorant i tot, eh? Estem al bosc, eh? Ara ja el tinc. És que m'havia distret ni de la mel. És que és més divertida la mel que tu. Que el teu avió. Mel. A veure si acabarà tirant la mama. És que... Un avió volant. Adriana, cariño, té moltíssima força, eh? No puc amb ella, eh? Me la vaig a portar a un altre lloc. I n'has portat de recanvi? No, no. Un aterrizaje forzoso. Quan